això, precisament, valorem Tarradellas com un dels nostres presidents, un dels nostres grans presidents. Es va preocupar per trepitjar el territori, per visitar els municipis de tot Catalunya, per descentralitzar i per atendre les demandes de les comarques tradicionalment desateses. Jo crec que Josep Tarradellas i els polítics que van estar amb ell, molts dels que participen al documental, doncs ens envien un gran missatge, que és la política en majúscules, que és, independentment que tu estiguis a la dreta, a l'esquerra, al centre, siguis nacionalista o no, ets capaç de pactar i de renunciar a algun dels teus postulats per construir un govern que governi i que creï la institució. Del president Tarradellas ens ha quedat la frase mítica "Ciutadans de Catalunya, ja sóc aquí". Però al marge d'això, al marge d'aquest moment de l'any 77, el president Tarradellas tenia una trajectòria llarguíssima com a polític abans, sense la qual no s'explicaria per què va fer això, per què va dir això i per què va contribuir, doncs, a recuperar l'autogovern de Catalunya. Ell va liderar aquest govern preautonòmic encara amb poquíssimes competències, però que va ajudar a assentar les bases, a establir les bases del que seria l'autogovern que tenim en l'actualitat. Jo he vist que era un home molt potent, molt decidit, intel·ligent. Després de veure aquest documental, doncs, els que no ho sabien, perquè jo ja ho sabia, és que era un home molt important.